Bé, doncs continuem per parlar de Ferran Freixa, un altre dels artistes d'aquesta generació del canvi, podríem dir, i que si mirem les seves fotografies realment és un esteta, un fotògraf del silenci. Per parlar de Ferran Freixa hem convidat a la Cristina Zelig, que tots coneixeu, fotògrafa, curadora d'exposicions, vinculada sempre a la primavera fotogràfica en els seus inicis i fins i tot més tard. Per altra banda, tenim Manolo Laguillo, fotògraf, que també ha comissariat exposicions de fotografia i que va aconseguir ser el primer catedràtic de fotografia a la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona. Tota la moguda que també va significar la fotografia, la primavera fotogràfica, el creixement de la consciència sobre la fotografia com a art, va fer possible que finalment l'Acadèmia el reconegués. Us deixo amb ells per parlar d'en Ferran Freixa. Comences tu, Cristina? Sí, començo jo. Molt bé. Doncs bona tarda a tothom. Què? No se'm sent? Bona tarda a tothom i moltes gràcies per haver-me convidat. I és realment molt emotiu, com deia la Marta, tornar a trobar tots els amics aquí. És realment molt important també. Jo el Ferran Freixa el vaig conèixer més o menys una mica abans de començar amb la primavera fotogràfica, i va ser primer a l'entorn de la Galeria Spectrum, que era el lloc de trobada de tots aquests fotògrafs que estan aquí a la sala, més els que ja no hi són, però la Galeria Spectrum va començar en el 73, tots ells van fer, l'Umberto, el Ferran, tots van fer una exposició a la Galeria Spectrum, però en el 77 es va obrir Fotomania i vaig tenir la sort de poder portar la coordinació artística a la direcció de la galeria. I un any després es va inaugurar Procés. Aleshores una mica el lloc de trobada de tots aquests fotògrafs i aquesta gent interessada en la fotografia es va traslladar una mica de Spectrum a Fotomania, a Procés, i una mica en aquells anys va ser quan vam agafar consciència de la importància de la fotografia com a vehicle d'expressió artística, i el que vam voler fer, i amb això vam contribuir tots, és a intentar que reconeixés precisament aquest estatus de la fotografia com una altra disciplina plàstica, i vam lluitar perquè tingués la mateixa importància i el mateix reconeixement, i també trobar els mateixos canals de difusió. Aleshores, amb el Ferran sobretot vaig tenir, evidentment, li vaig fer una exposició a Fotomania que, si no recordo malament, va ser el 79, però quan més a prop vaig estar d'ell va ser quan vam preparar la primera primavera fotogràfica, perquè jo em vaig encarregar de la coordinació, de reunir tots els materials pels catàlegs, de fer, aquí una altra història, és el Pep Rigol. El Pep Rigol, sense el Pep Rigol, tot això, aquesta trobada on estem ara, passa no, perquè quan em vas trucar per dir-me vine a parlar del Ferran, et vaig dir, em sembla que el que ha de parlar del Ferran ets tu, no jo. Ells van compartir estudi des del 1975, eren grans amics, molt amics, i el Pep ha conservat tot aquest material que teniu a l'exposició, però és que ha conservat aquesta mena d'esborrany del primer catàleg de la primavera fotogràfica, que després el Ferran va convertir realment en una maqueta, perquè això no sé qui ho va fer, jo crec que ho vam fer entre el Ferran i jo, però clar, penseu que en aquells moments no teníem, tot això és del Pep,
no teníem ordinadors i quan fèiem el planning era això, no? O sigui, tot fet a mà, una feinada tremenda de reunir tot el material pel catàleg. I va ser realment en aquell moment quan més relació vaig tenir amb el Ferran. I després jo vaig marxar en el 84, sí, crec que va ser en el 84, vaig marxar a Itàlia i em vaig allunyar una mica de l'escena fotogràfica barcelonina, però curiosament quan vaig tornar a Espanya i me'n vaig anar a viure a Salamanca, la primera gran exposició que em va tocar coordinar va ser una altra vegada a Ferran, no? I el primer catàleg que vam fer en el Centre de Fotografia de la Universitat de Salamanca va ser precisament una mena de retrospectiva que anava des del 73 fins al 94 de l'obra del Ferran Freixa. I doncs vaig tornar a restablir aquest contacte amb el Ferran. El Manolo parlarà una mica més concretament de la influència dels seus estudis com a dissenyador i de la seva activitat professional amb la seva obra. Jo, anys després, el Pep, una altra vegada, em va cridar i em va dir en el 2013, quan li van fer la gran retrospectiva a la Tecla Sala, si podia fer un text pel seu catàleg. I vaig escriure un text que es titulava De l'estat de les coses al sentit del lloc i una mica recollia algunes paraules del Ferran sobre la seva obra i, per exemple, quan parlava de la sèrie que tots recordeu dels aparadors, de les botigues de Barcelona, de l'Eixample, ell deia: moltes vegades quan faig aquestes fotografies recordo la meva infantesa, records molt entranyables, tinc por que es perdin i vull deixar constància d'aquests moments, d'aquestes vivències. En el fons, des del meu punt de vista, totes les fotografies del Ferran tenen un fort lligam amb les seves experiències personals. Per exemple, quan va fotografiar el Liceu, quan es va cremar el Liceu, clar, no era només el Liceu pel Ferran, no era només un monument important o un edifici destacable de Barcelona. Ell anava al Liceu, era un amant de la música, de l'òpera, i també per ell anar a fotografiar les ruïnes, el que va quedar després de l'incendi del Liceu, per ell era intentar conservar, preservar d'alguna manera aquells últims restes que anaven desapareixent de dia en dia perquè s'havia de netejar, s'havia de reconstruir, s'havia de tal. I aleshores ell, amb constància, era allò que el lligava a la seva experiència com a amant també de la música i de l'òpera. Per mi, realment, si d'alguna manera haig de definir una mica l'obra del Ferran, és aquesta mirada sobre el pas del temps, sobre els elements, aquesta voluntat de fixar aquests moments perquè no es perdin, que aquestes vivències que són les seves, tant en els aparadors de l'Eixample, com per exemple quan viatjava i fotografiava les taules dels menjadors, els restaurants, els interiors dels hotels, on totes les coses estan com en un estat d'espera. Ha de passar alguna cosa, però què fa? La fotografia fixa aquests elements i sembla que d'aquesta manera el Ferran aconseguia conservar aquest equilibri i aquesta harmonia de tots aquests elements. I, no ho sé,
potser després xerrem una mica més entre el Manolo i jo i surten més coses. I bueno, res més. Gràcies. Bueno, és una gran satisfacció estar aquí i poder parlar de Ferran, encara que jo crec que estic totalment d'acord amb la Cristina que no és pas a mi a qui toca parlar de Ferran, sinó més aviat al Pep Rigol, està claríssim. És el Pep Rigol, i torno a dir, perquè a la Cristina, quan parlava de... Fixeu-vos en aquestes columnes, no? Aquest és un treball que va fer... A veure, es pot parar? Sí. Bueno, no sé parar-ho. Bueno, són les fotografies que va fer per quaderns d'arquitectura i urbanisme que van anar a Itàlia, i això és lo del Liceu, i una mica, sisplau, i estic esperant una altra fotografia que ha passat, que segurament recordareu, que és aquesta de les onades, la platja vista des de dalt del Cantàbric. I aquesta és una fotografia que crec que és clau per entendre el Ferran, perquè és exactament la millor il·lustració que se m'acudeix per entendre el que tu estaves dient de la detenció, de la paralització. No, està més a baix, crec, més a baix. L'he vist després de la del Liceu. Clar, aquesta és del Liceu, després va fer després de l'incendi del Liceu. Bueno, en qualsevol cas, jo volia posar una mica el context de tot això de Ferran. Una és l'estudi que tenien Ferran, Lluís Casals, que no s'ha dit pas el seu nom encara, i és molt important, Lluís Casals, que al cel sigui, Lluís Casals, que era un altre fotògraf esplèndid, absolutament importantíssim per entendre aquesta és molt important. Això és, clar, això és el temps. 5 minuts abans o 5 minuts després l'ombra ha canviat. Continuem a veure? Sí, a veure, posem ja el loop, exacte, i quan sigui ja diré aquesta, veieu? És el mateix, la llum. Aquesta és València i aquesta és Lisboa, o Porto, no sé, no me'n recordo. Però el context en què està succeint tot això és la fotografia que està lluitant, la fotografia d'autor, lluitant per tenir una autonomia. I jo me'n recordo, no sé si va ser tu, Joan, que vas portar el Klaus Honef. Klaus Honef té un text molt important que és justament un dels primers textos, l'alemany, que estava aleshores en Bonn, i era un personatge molt important. Klaus Honef va escriure un text sobre la fotografia d'autor, és a dir, la idea aquesta del cinema dels anys 60, als començaments dels 60 a França, del cinema com expressió artística, això calia fer-ho amb la fotografia. I un dels primers en escriure, en fer-ho evident, va ser justament el Klaus Honef, i va venir a Barcelona, era en aquests anys. L'altra realitat en la que estàvem era justament Arles. Era la visita que fèiem des de finals dels 70 a començaments dels 80, que és on ens vam fer amics, els d'aquí, els catalans, amb els de Madrid i amb els altres llocs. Era curiós perquè ens vam conèixer justament en el sud de França, amb un festival d'aquest tarannà. I després, l'altra cosa que crec que s'ha de dir de Ferran és aquest doble vessant que tenia, que era per un costat grafista, dissenyador, molt bo, per cert, que és justament per això que es fa càrrec del disseny del catàleg, els 3 primers catàlegs de la primera fotogràfica, però després és que era molt bon fotògraf de producte, és a dir, el FAT, amb el que tenia uns contactes immillorables, doncs li encarregava sovint que fotografiés
als dissenys industrials. I a mi se m'acudeix que potser hi ha un cert paral·lelisme, i parlàvem l'altre dia amb la Cristina, amb una altra figura molt important que és de generacions anteriors i d'un altre context cultural, que és el Józef Sudek de Praga, justament. Józef Sudek també tenia aquesta vessant de fotògraf líric, per dir-ne així, que és la del Ferran, però també tenia, als anys 20 va fer unes fotografies esplèndides del disseny txec del període d'entreguerres. Aleshores, el Ferran jo crec que tenia una relació amb la seva vessant professional molt més, diguem-ne, sense complexes, al contrari que Umberto, que Umberto sí que tenia, com s'ha dit fa un moment, aquesta mena de negació, diguéssim, de tot això que li donava de menjar, justament. És aquest context, justament, el que s'ha de... Jo crec que és el que estem intentant, justament, evocar en aquesta jornada. I és molt difícil perquè tornar a aquests anys suposa posar-nos en uns moments en què no hi havia coses que per nosaltres es donen per suposades. I això és com un exercici de recuperació que és intraduïble i incomunicable, de fet. Per això estem els que estem aquí, no altres. Jo crec que jo tenia també la intenció potser de parlar d'algunes fotografies a mesura que les estem veient, si tornem al començament, perquè a més està molt bé l'ordenació d'aquest loop. No, simplement tornem al començament i hi ha una ordenació cronològica que és molt maca. La veritat és que està molt ben fet aquest PowerPoint, aquesta projecció que la vas fer tu. Bueno, però el llibre el vas fer tu, sí. És la modèstia del Pep Rigol, és increïble. I bueno, veieu, això és molt maco, com es feien, és el que ha ensenyat abans la Cristina, el primer catàleg de tots, i fixeu-vos, això és pas universal. I aquí tenim ja una característica, i és com es posen les coses en un mateix pla. Aquesta consciència del pla, de la bidimensionalitat, de la imatge fotogràfica, el Ferran la té claríssima des del primer moment. I és això el que potser després aplica a aquestes... Són justament les fotografies on jo vaig conèixer a Ferran Freixa. Sí, això és el que vaig exposar a Fotomania, aquesta sèrie. Sí, perquè la sèrie d'abans, la de l'arquitectura, les primeres fotos fetes a Holanda, que pràcticament la llum és molt plana, és un pur grafisme, i després començarà a treballar la llum i les ombres amb molta més intensitat. Després té aquest altre recurs, el Ferran, que és que limita molt l'enquadrament, és a dir, es fixa en un detall, i amb això és el Florian, crec, a Venècia. I és que, bueno, hi ha aquesta del... No sé per què estava parlant i dient coses quan s'ha passat la fotografia de la costa, que això és Castro Urdiales, em sembla, no? Era el Cantàbric, però no me'n recordo exactament. Castro Urdiales. És a dir, és la típica fotografia feta de dalt, i clar, el que hem d'imaginar, el que hem de tenir clar és que l'aigua s'està movent, i aleshores aquest moviment de l'aigua fa que justament en el moment en què Ferran
fa la fotografia, aquest perfil de dona és una qüestió de segon, un segon, 2 segons, i ja abans no hi era i després tampoc. I per això és per lo que volia parar-me en aquesta fotografia. Potser un dels trets característics de Ferran era la seva elegància, és la seva absoluta un refinament, però un rigor i a la mateixa vegada com aquesta, fixeu-vos, això un segon abans ja no hi era o no era encara. És aquesta, després hi ha una altra, no sé si estaven aquí, aquestes que va fer per al quadern d'arquitectura quan el José Luis Mateo va encarregar. Això va ser sí, surt un parell. És el 1990, quan fan Barcelona una geografia virtual, que és un intent de documentar la transformació de Barcelona preolímpica. Exacte, sí. I això va ser molt interessant perquè va ser un Ferran Freixa completament desconegut. Sí, perquè eren unes fotografies on es trencava aquesta composició de la imatge tan perfecta i on de cop, ja ho veureu, les fotos estan fetes anant amb cotxe o amb autobús, no ho sé ben bé, de casa seva a l'estudi, passant per l'Eixample. Amb ell li va tocar, dintre dels encàrrecs aquests que es van fer per aquest projecte, li va tocar l'Eixample. Aleshores, amb la càmera posada aquí als genolls, ell fotografiava a través de la finestra i sempre apareix algun tros de l'estructura de l'automòbil o del bus i el cel i algun tros d'alguna part de dalt dels edificis, però no són imatges composades, és realment l'atzar en aquest sentit, i és molt estrany dintre de l'obra del Ferran, se surt molt del que feia normalment. I després hi ha aquestes fotografies com la d'abans, de fa un moment, que són aquestes visions com fugaces, entre dos cosas. Esto, por ejemplo, eso también lo tiene Humberto. La frontalidad en Ferran es muy acusada, es un recurso que emplea con mucha sabiduría y no cayendo jamás en el aburrimiento. Y luego también lo que esto es que el Cabo de Gata, creo. Y luego tiene la última serie que hizo, o penúltima, que debió hacer sobre las colonias textiles. Esa es una serie también espléndida, yo pienso que es una obra, un trabajo realmente impresionante, que además pasan los años y sigue ahí, no resulta en absoluto, no cae no se ha vuelto obsoleto, ni mucho menos, no tiene fecha de caducidad realmente, El trabajo de las canteras, que hizo las canteras de piedra de Menorca y después las de mármol de Almería, ¿no? Sí. Sí. ¿Da? Macael, exacte. I que, no sé, per mi sí que em fa pensar, aquesta és una manera també d'artealització del paisatge, d'un paisatge que ha estat malmès, que ha servit per extreure les pedres i tot això, i que a través de la seva mirada en realitat és un procés també d'estatització d'aquest paisatge fet malbé i d'artealització en realitat. Y después, no sé si estás de acuerdo conmigo, Manolo, pero Ferran tiene, aparte de las fotografías estas hechas para cuadernos, que es cuadernos de arquitectura y urbanismo. Sí. Tiene el trabajo del puerto, donde utiliza esa especie de plástico, que es como, yo qué sé, como intentar recordar un poco el movimiento del agua, Sí.
Y después las imágenes que hace creo que es en el museo de Tarragona, El arqueològic. en l'arqueològic de Tarragona i després en el Museu de Ciència de La Corunya que el que fa són com projeccions dels objectes que hi ha en el museu, els projecta en les parets dels museus, que són com els tres treballs més experimentals, per dir-ho d'alguna manera, del Ferran, que si no el seu corpus important és molt més composat, harmònic, buscant aquesta... Jo crec que hi ha gent, segur, que té coses a dir sobre Ferran, per exemple. Bueno, jo només volia afegir que d'aquí pocs dies hi haurà oportunitat de veure una exposició d'en Ferran Freixa, el dia 13, crec que s'inaugura a la Galeria Artur Ramon, a l'espai Artur Ramon, que ja ha posat atenció amb l'Humberto Rivas i ara hi haurà la possibilitat també de veure el Ferran Freixa en directe. Molt bé. Pep, endavant. I també dir que el Ferran i l'Humberto també van viatjar junts, no? També van estar a Itàlia junts i van fotografiar junts, però d'una manera molt diferent realment, no? Si vam anar una vegada, el Ferran, el Lluís Casals, Humberto i jo vam anar primer a Castelldefels, però és que no he trobat els negatius. Primer vam anar a Castelldefels i després vam anar a la Barceloneta, que encara estava, com es deia, la gran instal·lació fabril a la Barceloneta, la maquinista, que està encara l'arc d'entrada al recinte, doncs estava encara, i vam fer fotografies i quina llàstima, perquè jo vaig provaré una Rollei de 6x6, nada, un error. Hagués d'haver anat amb la meva càmera de sempre i no he trobat els negatius. Però vam anar primer a Castelldefels i després a la maquinista, que estava encara, per suposat, en runes, era una runa pura. I sempre aquesta presència, una ombra, un personatge que passa. Això és un altre tret diferencial d'aquests anys. És a dir, es va evitar, i això Jorge Ribalta ho tematitza molt bé, és la voluntària eliminació del personatge, de l'anècdota, per dir-ne així. L'anècdota és en realitat la llum i la interrelació del fotògraf amb l'escena, això és l'anècdota. I el que preocupava a la generació anterior, a la nostra, a nosaltres ens donava el mateix, no ens interessava gens, realment. Això el Jorge Ribalta Mira, aquesta és, fixeu-vos. Quan la tenim feta, està feta. Aquestes són les que tu deies, dels plàstics. Sí, aquestes del port i de Barcelona, que va utilitzar aquest plàstic, una mica, no sé. Són les com més se surten de la seva línia. Jo crec que aquests PowerPoints que has fet, Pep, són realment esplèndids, perquè són realment el protagonista d'avui són aquests PowerPoints. Aprofito per dir que, ja que parles tant de mi, que si això és el resum del llibre, el llibre el vam fer a motiu d'una exposició quan el Ferran era viu. Sí. I en honor a la veritat, el Ferran sabia el que volia. Per tant, jo hagués sigut... Aviam, sí, vaig treballar molt i tal, però ell sabia el que volia i és molt més fàcil treballar quan algú, al costat d'algú que sap el que vol, no? I en cert modus el llibre i el catàleg el va fer el Ferran mateix. Per tant, penso que és molt interessant destacar aquest punt, perquè ell era una persona dissenyadora, era un dissenyador, parèntesi, ningú recorda, però el disseny del Festival de Sitges de Terror el va fer ell, el King Kong, mira que és famós encara, no? Per exemple, un de tants. Bé, dit això, diverses coses. Primera, unes dades.
m'agradaria destacar que tenim una fundació que es diu Fundació Social Vision, que porta i representa el Ferran Freixa. Tenim la galeria també Artur Ramon, que aviat farà una exposició. El Lumini, que em sembla que farà una exposició del Pere Formiguera, que no és el cas, i també, no sé, d'algun més, no? Aviat. Pere Formiguera i el Ferran Freixa, l'Artur Ramon. Ah, clar, forma part del festival, ja sabia. I dir també que hi ha una persona que està aquí entre nosaltres, que és la Marta Pobo. La Marta Pobo, jo la vaig conèixer el Ferran quan encara estava amb la Marta Pobo, que va ser la seva primera esposa, i la mare del fill, del Sebastià. I el mateix Ferran em va confessar que havia après molt de la Marta Pobo. Fixeu-vos el que estic dient, O sigui, la Marta Pobo, que sabeu que, perdoneu, la Marta Pobo va fer famosos reportatges sobre els balnearis abandonats, sobre els oficis urbans de Barcelona. Què ha fet el Ferran, d'alguna manera? No estic minusvalorant el Ferran, estic dient les coses no surten tan bé sempre perquè sí, no? Hi ha moltes influències, com nosaltres mateixos hem influït amb el Ferran ha influït en mi, el Casals amb mi, el Casals amb el Ferran, tu amb el no sé qui, l'Humberto amb nosaltres, i el Joan Fontcoberta, i el Guillomet, i el Manel Úbeda, i el Serra, i l'Enric de Santos. Tots som una pinya que ens hem anat alimentant i retroalimentant, no? I dir també que obra seva, l'obra de l'Humberto, està al Manac. El Manac té una col·lecció important d'obra de l'Humberto, Fotocolectània també, si no m'equivoco, i segurament deixo, però ho dic perquè val la pena que sapigueu que l'obra del Ferran i de l'Humberto es pot seguir des d'institucions o entitats públiques importants. No sé si m'he deixat res, em sembla que no. Bueno, me'n recordo, per exemple, Arles, l'any que va venir el Manuel Álvarez Bravo i que va comprar obra del Ferran, per exemple, i de tots, vaja, però que hi ha fotos d'això. Jo no sé si les tens tu, que estem allà fent cua per anar a ensenyar les fotos a l'Álvarez Bravo, i després estan a la col·lecció de Televisa, això. I jo, en un moment donat, no era el 80, potser sí, el 82. Sí. Jo, en un moment donat, a part de la galeria... Ja he acabat. Vaig representar, perquè amb el Joan viatjàvem molt i anàvem a galeries i tal i qual, i fèiem molts contactes, a part dels contactes que fèiem a Arles, i aleshores el que vaig proposar al Toni Catany, al Ferran, i no me'n recordo a qui més, doncs els vaig dir, escolteu, jo porto el vostre portfoli i l'anem a ensenyar. Rafael Navarro? No, em sembla que no era el Rafael. El Lluís Bové, sí, tens raó. I van sortir també exposicions, a la Canon de Ginebra, a la Canon d'Amsterdam, a New Mexico, però això no sé qui ho va fer, qui ho va gestionar, jo no. Clar, el Bernard Plossí, que va ser... El Bernard Plossí ens va convidar a Santa Fe, a New Mexico, a exposar el Joan, el Ferran, estava jo i em sembla que estava el Toni Catany, no ho recordo ara, o l'Humberto, no ho recordo. Però contínuament feien coses, sí. Després, sí, una altra, molt més gran encara, sí, em sembla, i en aquesta no hi era jo. Jo ja em dedicava a fer altres coses. No, i realment els primers contactes amb Madrid, amb el fotocentro de la... La Belén Agosti, de la Belén Agosti i tot això, la primera exposició, com es deia aquell primer llibre que veu fer, que es deia Principio, amb l'Ukelele, i que eren els fotògrafs de Madrid i vosaltres, no? Estàveu? No sé. Encara podem parlar tant d'aquests com dels altres.
És que realment, a part d'aquesta lluita, no, per intentar aquest reconeixement de la fotografia per part de les institucions, de les galeries i de tot això, clar, jo els records que tinc és d'un grup d'amics que jo quan tornava d'Itàlia passava el Nadal a casa de l'Umberto. Anàvem amb el Ferran i el Ferran, el Guillo i el Guillomet i el fill del Ferran en una platja de Tarragona, que no sé el motiu de què, no? Però bueno, que vull dir que fèiem vida d'amics també, no eren només, no només estàvem per la fotografia, sinó que hi havia realment una relació d'amistat entre tots, no? Totalment. Bueno, és que era no sé, se propiciaba esto a partir de contactos periódicos, ¿no? Era muy interesante porque teníamos unos medios muy distintos de los actuales, pero si vemos las fechas, lo que duraba una exposición, en Fotomanía las exposiciones creo que duraban 3 semanas. 3 semanas. Cada mes había una exposición distinta. Inconcebible que una exposición pueda durar 3 semanas en estos momentos, ¿no? ¿Qué duran en Fotomanía? En Colectania, Fotocolectania. Demasiado, ¿no? Pero además es que era más fácil porque las fotos venían por correo, o sea, llegaban. Sí, claro. No habían aduanas, ni seguros, ni nada. TTI, ¿no? Y todo el sistema de marcado, etcétera, los seguros, los correos que acompañan a las obras, etcétera. O sea, en la primera primavera fotográfica yo recuerdo haber descolgado fotos de casa para poder marcar las fotos de Maspons y de... Claro. Yo qué sé, y de Ubiña, ¿no? O sea, es que hay toda una serie de cuestiones técnicas relacionadas con lo que ahora se llama pomposamente museografía, ¿no? que era, por ejemplo, todas las galerías tenían un juego de marcos de 40 por 50 y de 50 por 60. Era ese el estándar. Entonces tú llegabas con las fotografías, a ser posible con Passepartout ya. Entonces, yo me acuerdo con Julio de Spectrum Zaragoza, llegar por la mañana en el coche con las fotografías, sacarlas del marco, o con David en Forum, en Tarragona, montarlas, todo el mundo colaboraba en ese trabajo, y por la tarde las patatas fritas, y era eso, era realmente así, era un procedimiento, pero que sin embargo ha permanecido, ¿no? Y es lo que ha facilitado el que ahora estemos en estos momentos aquí. Fotomanía, realmente el papel que tuvo tu galería es la que tú dirigiste por iniciativa de quien tenía el local, etcétera, ¿no? Sí, Asunción Rodés era la propietaria del local, se había montado un estudio porque a ella le gustaba la fotografía, hacía retrato, y una pequeña tienda de material en la parte de delante, y la parte central de la galería pues era para hacer exposiciones. Y bueno, ella no tenía una programación, conocía a Toni Cataña, había expuesto unas fotos de Toni en color, y yo pasando por delante lo vi y tuve la osadía de proponerle un programa de exposiciones fotográficas. Hacía un año que yo sabía que existía Arles y tal, pero bueno. ¿Esto que corría el año? En el 77. A finales del 77 se inaugura la etapa esta fueron casi 7 años que estuve al frente de Fotomanía, y la única experiencia que tenía era las exposiciones que había estado viendo en Spectrum, y después que Albert Guspi, cuando organizó el taller mediterráneo de fotografía, me dijo: mira, como hablas idiomas, tus fotos son realmente malas, pero hablas idiomas, y si no tienes nada que hacer en verano, vienes y me haces de intérprete en los talleres y en lo que vamos a hacer, porque van a venir fotógrafos extranjeros. Y tienes comida y alojamiento. Y dije, pues estupendo. Y duré nada, porque después ya conocí a Joan y conocí a otros fotógrafos, a Manel, ¿dónde estás aquí?
y nos fuimos a Arles. Y el primer contacto con la fotografía así importante fue a través de Spectrum y sobre todo del Festival de Arles. Esto fue en el 76 y en el 77, un año después, tuve las santas narices de proponer una programación de fotografía en una sala. Qué buena. Humberto expuso en Fotomanía, en él. Humberto expuso antes que Ferran. Si Ferran expuso en el 79, pues bueno, en el 78 quizás. Sí. ¿Eh? Y claro, y a través de Humberto conocí a ti, a Anatol Saderman, ¿dónde está? A Mariano, a Mariano Zuzunaga, a Toni Cataña, a todos, o sea, y bueno, Saderman fue realmente impresionante conocerle, porque aparte de ser un gran fotógrafo, era de una generación anterior, evidentemente, y con otra estética muy distinta, pero una persona súper afable, entrañable realmente, ¿no? Sí. Bueno. Claro, yo creo que lo de hoy está en la sucesión o en la estela, pues, de la exposición que tú hiciste con el PEP, por ejemplo, ¿no? La fotografía creativa, ¿no? Ah, bueno, claro, Claro, luego también otra exposición en el MACBA, ¿no? Que también... Sí, la del MACBA fue más sobre el Centro de Fotografía, el Centro Internacional de Fotografía, que fue una creación, un proyecto de Guspi, de Albert Guspi, después de Spectrum. Y la exposición de La Virreina era un poco más hablar de esto que se llamaba entonces la fotografía creativa, y que va pues desde las primeras galerías especializadas en fotografía hasta la primavera fotográfica. Bueno, incluía las jornades catalanas de fotografia que es van fer a la Fundació Miró, i després va sortir la idea de fer aquesta primavera fotogràfica, una mica com ha dit la Marta, no sé qui ho ha dit, una mica doncs això, amb la inspiració del que s'havia fet a Venècia la fotografia. Ho has dit tu. Sí. I després del que vam veure a París, que era el moda de la foto. Inclús jo me'n recordo les discussions amb el Ferran a l'estudi quan s'havia de decidir el format del catàleg de la primavera, i bueno, vam optar pel format quadrat, també perquè molts dels fotògrafs en aquell moment utilitzaven el 6x6, i sobretot perquè tant les horitzontals com les verticals quedaven prou bé representades, no? Que era, a més, exacte, que era una versió una mica més petita del mode de la foto, que era una mica més gros, més gran. Una altra figura que jo crec que s'ha de nombrar inevitablement es Juan José Gómez Molina. Juan José Gómez Molina tiene un papel importante, ¿no, Joan? Joan y yo compartimos, así fue la introducción, digamos, en la enseñanza superior, ¿no? de Bellas Artes, gracias a Juan José. Juan José acababa de ganar la cátedra de dibujo en la Facultad de Bellas Artes y vino con la idea de que aterrizó aquí y además vivía cerca de lo que es ahora la Deixeus, donde está la Deixeus. Y claro, pues Fotomanía le quedaba muy próxima, ¿no? Entonces vino con la idea de que tenía que haber fotografía en una facultad de Bellas Artes, y fue realmente la primera facultad de Bellas Artes donde entró la asignatura de fotografía como una optativa, con un grupo de mañana que daba el Joan, yo daba el grupo de tarde, pero quien figuraba como único profesor era el Joan, y entonces él bajo mano me daba la mitad del sueldo, pero era una cosa que efectivamente además nos recomendaron los mismos de la facultad, no, podemos hacer esto. Yo estaba de profe en la enseñanza media y bueno, esa yo creo que es una figura importante, la de Juan José.
porque muy importante, porque Juan José además enseguida vino, cuando vino a Barcelona, pues enseguida, claro, fue a Fotomanía y a través de tu programación esa que tú le propusiste, entró en contacto con todos nosotros. O sea, ese es el auténtico, digamos, la cronologia, no?, del assumpte. Justament a mi el que em sembla que és molt important d'aquesta jornada d'avui es algo importantísimo, no entendemos lo que está pasando ahora si no conocemos el pasado, y lo que estamos viviendo es precisamente una eliminación sistemática de la conciencia histórica. Al poder no le interesa que exista la memoria, y esto es importante que lo remachemos. Martí Llorens y Rebeca Mutel, que acaban de sacar 3 tomazos en el mundo de textos de historia de la fotografía, justamente su trabajo va por ahí, es decir, es traer el pasado, ponerlo en el... Y esta es la importancia justamente de una jornada como la de hoy, o como el trabajo que puede hacer la Virreina y tantas instituciones. Tenemos que defender la conciencia històrica. Jo volia fer un comentari una mica recollint, parlo en nom de la Fundació Fotogràfic Social Vision, que, com ha dit el Pep, representem l'arxiu del Ferran, i més que posar en valor la feina que fem nosaltres, no és el lloc, voldria posar en valor la feina que fa la família. És a dir, els autors voren, deixen un llegat, i en el cas del Ferran Freixa vull ressaltar la gran feina i la bona disposició que tenen la Mar, la Marina, en facilitar la nostra tasca i amb l'interès i la passió que poseu en que l'obra del Ferran continuï difonent-se, i em sembla que això és una cosa també a destacar, el paper dels hereus en aquest sentit. Em sembla que és admirable i jo almenys m'agradaria deixar constància d'això.